El director de l'Oficina Anticorrupció reconeix que el plus de 22.000 euros que cobren els càrrecs del govern s'ha de regular millor, però que en cap cas és il·legal. Així ho ha dit en una compareixença al Parlament. Jaume Far ha defensat la tasca d'aquest organisme després que l'oposició ha criticat que els seus informes no siguin vinculants. Sobre el plus, el govern assegura que el manté perquè està dins la llei dels pressupostos d'enguany. Diu Far que el cobrament del plus de residència és legal però millorable. Si vostè, quan l'ha nomenat al càrrec, residir fora de l'illa de Mallorca, ens aporta el certificat d'empadronament, compleix el requisit. I a partir d'aquí perdrà el dret si passa a residir definitivament a Mallorca, que no sabem exactament què és. Si comprar una casa, no. És el que ens falta. El director de l'Oficina Anticorrupció ha comparegut per explicar les recomanacions que fa aquest òrgan, com ara que les assignacions no haurien de ser genèriques, sinó en funció de la despesa i justificades. Segons Ciutadans, el plus suposa... Un claro agravio comparativo que menosprecia los empleados públicos del Estado destinados en nuestras islas, cuyo plus de insularidad ronda entre los 45 y 100 euros al mes. I des del PP assenyalen que l'informe és només una anàlisi jurídica sense caràcter vinculant. Y convierte a la Oficina de Prevención y Lucha contra la Corrupción en un mero ente consultivo. Vox y Unidas Podem coincideixen a defensar el complement. Y si ese cobro se ha hecho de manera indebida o injustificada, no es desde luego un caso de corrupción. En todo caso será un caso de fraude administrativo. Totes, en un moment o un altre, han donat suport o aprovat uns pressupostos generals autonòmics que des del 2008 inclouen un complement salarial. Per als socialistes, l'informe demostra que la prestació compensatòria és legal. Això sí, plantegen reforçar el control del compliment dels requisits per cobrar els 22.000 euros anuals que s'hi destinen.